Tens la paraula. Moltes gràcies. En primer lloc, vull donar les gràcies als organitzadors d'aquesta sessió, d'aquesta petita jornada, per donar-me l'oportunitat d'estar aquí amb tots vostès i poder compartir una sèrie de reflexions. No sé si sent, sí? Se sent bé? Sí? Bueno. Una sèrie de reflexions en veu alta des del punt de vista jurídic. No sé si vostès o alguns de vostès tenen coneixements jurídics, entenen? No, molt bé. Però llavors jo intentaré explicar el més senzill possible. Sempre ens diuen que els que som del món del dret, del món jurídic, parlem amb una terminologia que no se'ns entén. Bé, doncs jo intentaré que sigui una terminologia el més entenedora possible i el més fàcil perquè tots vostès ho puguin entendre. Quan normalment vostès parlen amb, o almenys és el que a mi em passa, jo dono classes de dret eclesiàstic a la Facultat de Dret i Economia de la Universitat de Lleida des de fa 34 anys, és a dir, són molts anys ja d'experiència, i sempre els hi pregunto el mateix quan els alumnes, quan comencem el primer dia de classe. Quan vosaltres sentiu la paraula dret eclesiàstic de l'Estat, què us sona? I home, els comentaris que fan no són molt agradables, perquè eclesiàstic sona com alguna cosa carca, una cosa del passat, una cosa que molt lligat solament a la Iglesia Catòlica. Per què? Perquè la Iglesia Catòlica ha estat l'única confessió religiosa durant tot el segle XIX i quasi bé, o quasi bé, també quasi bé tot el segle XX. I per tant el pes que ha tingut la Iglesia Catòlica ha sigut molt important i el poder que ha tingut la Iglesia Catòlica també ha estat molt important. Per tant, això, i la joventut avui en dia això ho mira des d'un punt de vista com una mica negatiu, és a dir, no volen saber gaires coses. Quan jo els hi començo a explicar que el dret eclesiàstic, que jo els hi explicaré i què és el dret eclesiàstic, ja canvien una miqueteta de parer i els hi comença a agradar una mica l'assignatura. De fet, quan al final ens fan una avaluació, perquè a nosaltres sí que ens avaluen cada any els estudiants, home, i avaluen l'assignatura, al final diuen que els hi ha agradat i que sí que els hi serveix cap al futur i a la seva professió. Jo solament els hi faig unes recomanacions que acaben de fer ells dos fa un moment. Jo quan jo explico tot el que jo ara explicaré molt breument, perquè no, tampoc no tenim massa temps i no els vull cansar, solament els demano una cosa als alumnes, que a l'acabar l'assignatura tinguin quatre idees molt clares i després dues coses molt importants que els hi servirà per anar per la vida, però que aquesta assignatura els hi permet fer, que és reflexionar, que normalment en diferents àmbits jurídics el dret civil no et permet reflexionar. Quan te diuen el concepte d'arrendament és un concepte i s'ha acabat, és a dir, tu aquí no discuteixes, la hipoteca és la hipoteca, el concepte de drets reals, és a dir, no et dona joc, en canvi aquesta assignatura sí que et permet de reflexionar. Et permet de reflexionar en primer lloc i després en segon lloc també vull que aprenguin a respectar la diferència, que és molt, molt important. Jo sóc, donant classes, sóc molt polèmica, ¿vale? És a dir, jo provoco els estudiants perquè vull que pensin per ells mateixos, no vull que admetin allò que jo els dic que ho donguin per bo, perquè jo puc estar equivocada, normalment no, perquè tinc més coneixement que ells, però no, pot haver apreciacions que jo sí que estic equivocada i ells me puguin fer una reflexió que jo no hi havia caigut perquè a vegades ens tanquem solament amb la nostra visió i no veiem les altres visions. I a vegades jo aprenc d'ells també. Per tant, és positiu. Tota aquesta interacció que hi ha entre, en aquest cas, jo, professora, i l'alumnat, bueno, a mi m'enriqueix i jo espero que quan ells acabin el curs també acabin en aquesta dos d'allò, quatre idees bàsiques de dret eclesiàstic i després a reflexionar i a respectar la diferència, que és molt important per anar per la vida. Tu pots discutir, pots discrepar, pots el que tu vulguis, però tu tens que respectar. I en qüestió de religions no és tan fàcil, no és tan fàcil. Ho diem molt fàcil, ho diem molt fàcil, però la vida quotidiana, els barris i els diferents llocs no és tan fàcil respecte a la diferència. ¿Vale? Per tant, intentem que com a mínim, després del final faig una petita reflexió, si tinc temps, el tema de l'àmbit educatiu, que quan els alumnes estiguin a la Universitat de Dret, com a mínim que aprenguin a respectar aquesta diferència, perquè us ho dic de veritat, no venen en aquest esperit, la joventut no ve en aquest esperit de respectar la diferència, sinó que cada vegada són més radicals en alguns aspectes, per tant, és un tema a treballar, és molt important perquè jo, bueno, jo els tinc de 20-22 anys, vull dir que és el futur,
una cosa som nosaltres, que som ja d'una edat més o menys, una cosa és el que ve, la joventut no és tan pot ser tan... Clar, l'edat també te dona una sèrie, una mesura de més calma, de més reflexió, la vida t'ha ensenyat algunes coses, per tant, també has anat canviant, no ets igual ara que quan eres jove, que potser eres més radicals. Espero que amb ells també els hi passi el mateix amb algunes qüestions, que també es vagin moderant amb el temps i amb l'edat. Bé, anem a parlar molt breument de quins són els fonaments jurídics que aquest document, per tirar endavant aquest document, ni més ni menys, que jo els hi parlaré dels fonaments jurídics de lo que és el dret eclesiàstic. Per què? Perquè el dret eclesiàstic és aquella part de l'ordenament jurídic que es dedica, o que regula, millor dit, la projecció social del factor religiós. Hi ha alguns estats al món que s'empenyen, que estan allí tancats, en dir que ho ha dit molt bé abans el senyor Roche, en el sentit de dir que tota la qüestió religiosa és una qüestió privada, íntima. No és veritat, és impossible, impossible. Qualsevol fet religiós, qualsevol no, molts fets religiosos, tenen una projecció social. Si solament té una projecció social que no planteja conflictes amb ningú més, no passa res. Aquí l'Estat no té per què intervenir. En el moment que una opció personal meva, religiosa, o una manifestació de la meva religiositat té una projecció social, és quan l'ordenament jurídic té que venir a regular, perquè segurament pot plantejar conflictes. I si planteja conflictes, l'ordenament jurídic té que regular i té que dir, aquests conflictes se tenen que regular d'en quina manera. Per tant, això, i quins són els principis que informen tot el dret eclesiàstic? Pues són quatre, bàsicament, que s'han estat aquí repetint una mica. El de la llibertat religiosa, jo crec que és el més important. El de la laïcitat, el segon, o a confessionalitat, després farem el matís. El de la igualtat religiosa, importantíssim. I el de la cooperació entre l'Estat i les confessions religioses. Quan dic Estat, dic administracions públiques, qualsevol administració pública. Aquests principis on estan regulats? Evidentment a la Constitució espanyola. Es té que tindre present, perquè després ho veurem, que la Constitució no se'ns pot oblidar que es va aprovar en un moment determinat, que va ser l'any 1978. L'any 1978 la situació política ha canviat molt de la que és ara. Per tant, la situació política i el poder que la Iglesia Catòlica tenia en aquell moment es nota d'una manera molt directa amb alguna redacció d'alguns articles que avui en dia tenim aquí a la Constitució, que segurament si avui se'ls redactessin no se'ls redactarien exactament igual. A pesar que jo crec que no està malament que estiguin redactats com estan redactats i després els explicaré el perquè jurídicament. Bé, tema llibertat religiosa. El tema de la llibertat religiosa és un dret fonamental que està recollit, en aquest cas, de la Constitució espanyola en l'article 16, apartat primer de la Constitució. L'article 16 parla, l'apartat primer parla de la llibertat ideològica, de la llibertat i de la llibertat religiosa. A més, també està, després, aquest article, o aquesta llibertat religiosa, aquest dret fonamental, ha estat desenvolupat amb una llei orgànica de llibertat religiosa de 1980. I després també està recollit en multituds de tractats internacionals, fonamentalment dos, un és la Declaració Universal de Drets Humans, per una banda, i després el Conveni Europeu de Drets Humans, que normalment sempre que hi ha un conflicte d'àmbit jurídic i que afecta la llibertat religiosa, és aquest Conveni Europeu el que s'aplica al Tribunal d'Estrasburg, sobretot l'article 9, del 8 al 11, però fonamentalment l'article 9 que parla de la llibertat religiosa, de pensament, de consciència, etc. Bé, quan parlem de llibertat religiosa, jo crec que la gent no és conscient de lo que estem parlant. És algo que ja portem tant temps que, encara que alguns de vostès, per l'edat o per l'aspecte que tenen, potser m'equivoco, sé que tenen una certa edat i, per tant, van viure uns anys on no hi havia llibertat religiosa aquí a Espanya. No n'hi havia, va ser durant l'època de la dictadura del Franco. La joventut això no aprecia. El poder avui en dia dir que tenim llibertat religiosa, no són conscients de lo que suposa i del contingut i tot allò que vol dir llibertat religiosa. Per tant, quan parlem de llibertat religiosa, jo crec que es té que tenir en compte diversos aspectes. En primer lloc, vol dir que hi ha un àmbit d'immunitat en el qual ningú pot entrar, ningú, ni l'Estat, ni les administracions públiques, ni els poders públics.
i, a més, els poders públics s'han de declarar incompetents en matèria religiosa. No poden entrar ni tan sols a valorar ni a dir què els sembla una determinada opció religiosa. I quan l'Estat, en aquest cas, a la Constitució espanyola, et diu que opta per la llibertat religiosa, està dient tot això. Està dient que es queda al marge d'una opció que és estrictament personal. Vale? Això per una banda. Per una altra banda, evidentment, la llibertat religiosa no és algo que a nosaltres ens doni cap administració ni cap poder públic. No, és algo que forma part de la naturalesa de l'home. No ens ho dona absolutament ningú. Encara que jo no pugui exercir la llibertat religiosa, jo tinc aquest dret fonamental de llibertat religiosa. L'únic que fan els poders públics és regular-ho i tutelar-ho. I si hi ha conflictes, en el moment solventar els conflictes. No té que fer res més l'administració pública. Ell no em dona aquest dret fonamental. El dret fonamental forma part de mi des del moment en què jo sóc persona, des del moment del meu naixement, com tots els altres drets fonamentals. Una altra cosa és que jo ho pugui exercir o no. Si em reconeix si l'Estat me reconeix l'exercici d'aquest dret fonamental o no me'l reconeix. En segon lloc, tema administracions públiques. De les administracions, poders públics, més igual, algo molt important que tenen que fer d'acord amb l'article 9.2 de la Constitució. I és que tenen que remoure tots els obstacles perquè tots els drets fonamentals siguin reals i efectius. Jo quan llegeixo moltes vegades constitucions, declaracions de drets humans i d'allò, dic, que bé queda, queda tan bonic amb un paper tot, són meres declaracions programàtiques, perquè després en el moment d'anar a exercir aquest dret, a mi les administracions no em fiquen els mitjans oportuns perquè jo pugui exercir aquest dret. Per tant, què està dient aquest article 9, apartat segon de la Constitució? Miri, poders públics, vostès tenen que treure tots els obstacles possibles perquè els drets fonamentals siguin reals i efectius. I si hi ha una persona que vol exercir un dret fonamental, el pugui exercir. D'acord? Això per una banda. Quines són les manifestacions que té la llibertat religiosa? Dos, fonamentalment. Una, llibertat de culte, i l'altra, el dret al silenci. És a dir, ningú està obligat a manifestar quina confessió d'en quina confessió religiosa és o no és, en cap moment ningú. Es pot preguntar, evidentment, però un té el dret de no contestar. Preguntar, tothom te pot preguntar el que vulguis, tu no contestant, te quedes així, és dret al silenci. Però després la llibertat religiosa està relacionada aquest dret fonamental i aquest principi amb molts altres drets fonamentals, que estan directament relacionats amb aquest principi. Dret a la manifestació, escrita i oral, llibertat d'expressió, dret de reunió, dret a la intimitat del domicili i de la correspondència, molt important, i avui en dia de les noves tecnologies, és un dret que està molt lligat amb el tema, evidentment, religiós, dret a l'associació, a la llibertat d'associació, i llibertat d'ensenyament, molt important. Article 27 de la Constitució, també molt important i molt discutit per la doctrina i, bueno, i per diferents mitjans de comunicació i persones i sociòlegs sobre el tema de la llibertat a l'ensenyament. Abans he dit que l'article 16 ha estat desenvolupat amb posterioritat amb una llei, que és la Llei Orgànica de Llibertat Religiosa. Aquesta llei és molt important, és de 5 de juliol de 1980, perquè és la llei a la que estableix el contingut de la llibertat religiosa. El contingut merament enumeratiu, no és taxatiu la enumeració. I és l'article 2, allí parla des de el professar o no professar una confessió, el entrar en una confessió religiosa o sortir d'una confessió, el poder expressar lliurement les meves idees religioses o no, etc, etc, llibertat d'ensenyament, llibertat dels pares d'escollir l'educació que vulguin pels seus fills, etc, etc. L'article 2 és un contingut, torno a dir, on s'estableix el contingut de tot el que és la llibertat religiosa com a dret fonamental i com a exercici d'aquest dret fonamental. Algo molt important que diu aquesta Llei Orgànica de Llibertat Religiosa. Aquesta Llei Orgànica de Llibertat Religiosa solament s'aplica a la llibertat religiosa, no a la llibertat ideològica. Jo ja sé que la línia entre la llibertat ideològica i la llibertat religiosa és una línia molt fina i a vegades no sabem molt bé on acaba una i comença l'altra, però existeix aquesta línia. Per tant, aquesta llei solament protegeix la llibertat religiosa, no la llibertat ideològica, ni filosòfica, ni d'esoterisme, etc, etc. Simplement llibertat religiosa.
màxima, a l'emparament que et dona el Tribunal Constitucional, a l'article 53 de la Constitució. La tutela màxima, des del punt de vista jurídic. En qui va dirigida aquesta llei orgànica de la llibertat religiosa? Des del punt de vista actiu, als ciutadans i a les confessions religioses. I des del punt de vista passiu, als poders públics, als administracions. I els límits, quin limita la llibertat religiosa? Ho diu la pròpia Constitució, l'article 16, l'ordre públic. L'ordre públic i el dret, acaba el meu dret quan comença el dret dels altres. D'acord? Bé, aquest seria el primer principi, jo crec que el més important i fonamental, perquè si no existeix la llibertat religiosa, difícilment poden existir els altres. Anem al principi de laïcitat o a confessionalitat. A veure, tal com està redactat l'article 16, apartat 3 de la Constitució, la terminologia més correcta és a confessionalitat. Per què? Perquè diu que l'Estat no tindrà cap confessió oficial. Per què la doctrina diu que és a confessionalitat? Perquè com que hem estat durant gairebé 2 segles dient que l'Estat espanyol era un estat confessionalment catòlic, doncs l'oposat a la confessionalitat era la aconfessionalitat. Jo accepto aquesta terminologia, però a mi m'agrada una altra terminologia més moderna, que és el de laïcitat. Però jo li afegeixo una paraula, que és la laïcitat positiva. ¿Vale? Per què parlo de laïcitat positiva? Després ho veurem, perquè la Constitució ens està dient, miri, laïcitat, en l'article 16, apartat 3 de la Constitució, laïcitat vol dir quina és la postura que l'Estat adopta davant del factor religiós. I què ens diu la Constitució? La Constitució es diu, miri, hi ha dos poders, poder polític i poder religiós. I per tant, jo estic optant, a través de la Constitució, estic dient a tots els poders polítics que té que haver la separació dels dos poders. Un, poder polític, i l'altre, el poder espiritual o el poder religiós. D'acord? Això és el que està dient, però claro, què passa? Però a continuació, que per això dia que era positiva, ens està dient que tindrà en compte les creències de la societat espanyola i mantindrà les corresponents relacions de cooperació amb la Iglesia Catòlica i amb les altres confessions religioses. Per tant, laïcitat positiva, per què? Perquè separació de poders cooperant amb les confessions religioses, sempre cooperant amb les confessions religioses. Primer problema que ens trobem aquí, que és amb la menció que es fa, si està parlant de laïcitat, de separació de poders, com pot ser, ens podem preguntar, que la Constitució digui, nomeni específicament a la Iglesia Catòlica. Aquesta és una gran crítica que fan alguns autors de la, tal com se va redactar la Constitució l'any 1978. I diuen, escolti, aquesta menció que es fa de la Iglesia Catòlica està vulnerant el principi d'igualtat, perquè si totes les confessions són iguals, per què tenim que nomenar la Iglesia Catòlica aquí i totes les altres confessions de manera genèrica? I després també diuen, no, no, és que a més de vulnerar el principi d'igualtat, a més també s'està amagant una certa confessionalitat implícita, la confessionalitat catòlica, evidentment, que és d'on veníem. Claro, hi ha un altre sector de la doctrina que diu, no, miri, aquí ni es vulnera el principi d'igualtat ni tampoc s'està amagant una certa confessionalitat més o menys implícita. Per què? Perquè hi ha dos elements a tenir en compte. Un és el sociològic. ¿Vale? En el moment en què es va aprovar la Constitució l'any 1978, el 90% dels espanyols eren catòlics. Per tant, el pes de la Iglesia Catòlica, el pes sociològic, era molt, molt gran a diferència de les altres confessions. Però no solament això, és que la Iglesia Catòlica ha tingut un pes molt important sobre la història, sobre l'educació, sobre el patrimoni històric artístic, etc, etc, etc. Igual que Europa no es pot explicar sense el cristianisme, sense tot el que, com, encara que els francesos s'empenyin en que no aparegui aquesta paraula a la Constitució Europea, però si no Europa no s'explica, no s'explica Europa si no saps tota la història del cristianisme i com ha anat canviant i com ha anat incidint en diferents països d'Europa i per què avui en dia són com són. Per tant, l'any 78 eren d'una manera determinada, evidentment això avui ha canviat, abans ho han dit, ha canviat molt la societat espanyola, moltíssim, però continua sent majoritàriament catòlica, hi ha molts milions de catòlics. Aquest és un element que més o menys, si s'hagués volgut, s'hagués pogut obviar. Però hi ha un element jurídic que no es pot obviar, que és el que fa que la Iglesia Catòlica sigui diferent en qualsevol confessió que existeix al món. Perquè no hi ha cap altra confessió al món que tingui aquest element jurídic, i a més reconegut per tots els països del món.
i és que la Iglesia Catòlica té personalitat jurídica internacional, cosa que no tenen les altres confessions religioses. Per tant, aquest element jurídic, que és tan important, no pot ser que jo tracti igual a la Iglesia Catòlica que a les altres confessions, perquè des del punt de vista jurídic, i això ho lligo ja amb el principi d'igualtat, jo no puc tractar dos supòsits diferents amb la mateixa norma, però tampoc puc tractar dos supòsits iguals amb normes diferents, d'acord? Això és molt important des del punt de vista del principi d'igualtat. Què vull dir amb això? Vull dir que quan l'estat espanyol, l'estat francès, l'estat anglès, l'italià, el que sigui, s'assenta davant de la Santa Seu a negociar un document, s'assenten de tu a tu, perquè la Santa Seu, l'estat del Vaticà, representa l'estat del Vaticà, i és un estat com pot ser com peculiar, és veritat, d'allò peculiar, però és un estat, com qualsevol altre estat. Per tant, se senten de tu a tu, perquè té aquesta personalitat jurídica reconeguda per tots els estats del món. Per tant, aquesta peculiaritat o aquesta característica jurídica la fa molt diferent a les altres confessions religioses. I per tant, el que ens està dient la Constitució és dir, miri, en el moment en què jo faig menció de la Iglesia Catòlica, estic dient a totes les administracions i a tots els poders públics que tinguin en compte totes les confessions religioses i les tinguin en compte amb les seves característiques i les seves peculiaritats. Perquè, clar, no es pensin vostès que es tracten a totes les altres confessions. Critiquem o critiquen la gent a la Iglesia Catòlica perquè està mencionada. Però, clar, hi ha tres nivells de confessions. La Iglesia Catòlica, per aquesta qüestió o element jurídic, després hi ha les tres confessions que tenen acords signats amb l'estat espanyol i després estan totes les altres confessions que no tenen acords signats amb l'estat espanyol. Per tant, hi ha diferents estatus, hi ha diferents en funció de les seves característiques i de les seves peculiaritats. Bé, tema d'igualtat, que abans també s'ha parlat aquí el tema d'igualtat. Simplement dic que igualtat no vol dir que tots siguem iguals. Això no és veritat. Quan se parla d'igualtat, no és veritat. Igualtat no vol dir uniformitat. No té res a veure amb la unitat. Aquí no tots som iguals. En principi pot ser que sí, però si hi ha una persona que té una característica, una peculiaritat, jo li tinc que tenir en compte, perquè si no, no seria just. Això és el principi d'igualtat. El que sí vol dir principi d'igualtat és que jo li tinc que donar a tots els ciutadans, o tots els ciutadans, millor dit, tenen una igualtat de tracte des del punt de vista de la llei de la llibertat religiosa. Això sí, però igualtat no vol dir uniformitat. No tothom igual. Anem per últim a l'últim principi, que és el principi de cooperació entre l'Estat o administracions públiques i les confessions religioses. També article 16 de la Constitució, apartat 3, quan diu les administracions públiques tindran en compte les creències de la societat espanyola i mantindran les conseqüents relacions de cooperació amb la Iglesia Catòlica i les altres confessions. Primera pregunta que ens tenim que fer. És obligatori signar acords amb la Iglesia Catòlica perquè està mencionada específicament? I és potestatiu fer-ho amb les altres confessions? Evidentment la resposta és no. Però sí que és veritat que amb la menció que es fa de la Iglesia Catòlica sí que hi ha una part de la resposta. Per què? Perquè la Iglesia Catòlica no tindrà, pel fet d'estar mencionada específicament en la Constitució espanyola, no tindrà que reunir, i de fet no reuneix, els requisits que s'exigeixen a l'article 7 de la Llei Orgànica de Llibertat Religiosa i que es demanen a les altres confessions per signar acords amb l'Estat espanyol. Com és? Estar inscrites en el registre d'entitats religioses i tindre un notori arrelament. Evidentment, la Iglesia Catòlica, el notori arrelament ja se sap que el té, és a dir, són molts milions els que ho tenen. En canvi, les altres confessions sí que ho tenen que demostrar, si tenen aquest arrelament o no tenen per poder, subscriure convenis amb l'Estat espanyol. Quan l'Estat espanyol firme un concordat o un acord amb la Santa Seu, té la consideració de tractat internacional precisament perquè, per aquesta personalitat jurídica internacional. Hi ha diferències dels tractats internacionals, però la doctrina més o menys unànimement diu que es poden equiparar perfectament i per tant se'ls aplica tota la normativa dels tractats internacionals. Quins són els acords que avui en dia estan en vigor? Són 5. Un és de l'any 1976, que el va signar, en aquest cas, va fer el 28 de juliol de 1976,
que va ser molt aviat de prendre possessió el rei Joan Carles I, que és sobre la renúncia a la presentació de bisbes i del privilegi del fur. El privilegi del fur i presentació del bisbe era un privilegi que tenia Franco. Se li presentava una terna i d'aquestes tres persones ell escollia el bisbe que volia per cada província. Amb la qual cosa, si tenia el governador civil i tenia el bisbe, ho controlava absolutament tot. D'aquesta manera ho tenia tot molt controlat, la part espiritual i la part política. I després hi ha quatre acords signats el dia 3 de gener, o aprovats, millor dit, signats igual, el dia 3 de gener de 1979, que són els que estan en vigor, que un és l'acord sobre assumptes jurídics, l'altre l'acord sobre ensenyament i assumptes culturals, l'altre sobre l'assistència religiosa i les formes a les forces armades i servei militar dels capellans i religiosos, i l'acord sobre assumptes jurídics. En el seu conjunt, aquests cinc acords formen un concordat que venen a substituir el concordat de 1953 que es va signar en l'època de Franco, franquista. ¿Vale? Es tramiten via diplomàtica com qualsevol altre tractat internacional. Hi ha una cosa, i això crida l'atenció, per això abans del començament els he dit que quan se va signar la Constitució el poder que tenia la Iglesia Catòlica era molt important, i és que, si vostès se n'en recorden, la Constitució es va aprovar, es va publicar el 28 de desembre del 78, ¿vale? Van votar el dia 6 de desembre, però després es va publicar el dia 28 de desembre, d'acord? Home, que des del 28 de desembre al 3 de gener, tenint cap d'any i primer d'any festiu, s'aprovessin aquests quatre acords, la lectura que es pot fer d'això és que mentre s'està elaborant la Constitució, paral·lelament s'estan elaborant aquests acords. Per tant, la Iglesia Catòlica era molt coneixedora de cap a on volia anar la Constitució espanyola i sabia que era el moment molt oportú, en aquest cas, d'elaborar aquests acords, que és el que ella volia. No perdre tampoc massa espai del que havia vingut tenint fins ara. Quins són els acords que hi ha signats amb les altres confessions religioses? Perquè n'hi ha. En l'actualitat n'hi ha tres, que són l'acord de cooperació entre l'Estat i amb la Federació de les Comunitats Israelites d'Espanya, que són els jueus, els acords també de cooperació entre l'Estat i la Federació d'Entitats Religioses Evangèliques d'Espanya, i per últim l'acord de cooperació entre l'Estat espanyol amb la Comunitat Islàmica d'Espanya. En l'actualitat, aquests acords se tramiten via llei interna amb una negociació prèvia. Primer hi ha una negociació i després se porten a les Corts i s'aprova com una llei. Què és el que avui en dia hi ha una comissió assessora també al Ministeri de Justícia, comissió assessora de llibertat religiosa, que és la que dictamina i elabora informes sobre aquests acords. Hi ha altres confessions que ara estan demanant també voler signar acords amb l'Estat espanyol i s'estan negociant. Uns són els mormons i no sé si n'hi ha alguns altres. També s'estan demanant alguns canvis en aquests acords, com és per exemple el tema del sistema del finançament d'aquestes confessions religioses, que és diferent al de la Iglesia Catòlica. Però no oblidin, si no ho saben, jo els hi dic, quan se van aprovar aquests acords, que són de l'any del 10 de novembre de 1992, els tres van signar i aprovar el mateix dia també, se'ls va oferir el mateix sistema de finançament de la Iglesia Catòlica i cap d'ells el va voler, cada un per diferents motius, però cap va voler el sistema de finançament de la Iglesia Catòlica. Ara sí que el volen, però en aquell moment no el van voler. La creueta, sí, clar, la creueta, sí. Se'ls va oferir i no van voler. Els jueus, perquè dient que era, els hi recordava, o tenien por a que passés de l'època nazi, claro, bueno, no sé si ho saben, que totes les confessions religioses, excepte la Iglesia Catòlica, es autofinancen, la major part. Hi ha una part que es finança també, que l'Estat també finança les confessions que no són catòliques a través d'una fundació de pluralisme i llibertades, que no me'n recordo, que està al Ministeri de Justícia, i els i també els va finançant directament. I després indirectament tenen el mateix finançament indirecte, vull dir a través d'impostos i a través del mateix tracte que la Iglesia Catòlica. Aquí no hi ha diferència. ¿Vale? Què passa? Que les altres confessions s'autofinancen a través dels seus fidels. Tots donen cada mes una quantitat del seu sou.
Els catòlics, no sé si això ho acceptaríem, no sé si ho acceptaríem. El ficar la creueta, sí, perquè és un dia a l'any, però això que cada mes el 10% del meu sou jo el tinc que entregar, no sé si ho faríem. ¿Vale? Bueno, és diferent cultura, diferent mentalitat. Per tant, què passa? Que a Alemanya, a l'època nazi, els jueus són dels que donen una quantitat cada mes i porten un registre. Les esglésies jueves portaven un registre. Pues bé, a través d'aquests registres, els nazis van saber qui era jueu i qui no era jueu. I per això no van voler fer de ficar la creueta, perquè a través de la declaració de renta també, si tornés una altra vegada a aquella època, el podrien tornar a saber qui era jueu i qui no era jueu. Per tant, van ser motius molt diferents, però els jueus aquest era el motiu. Bé, ja per acabar, perquè jo parlo i quan vaig parlar me vaig d'allò, simplement dic que tots aquests principis que acabo de dir ara són, abans han dit que són molt bàsics, em sembla que he utilitzat la paraula, que és veritat, són molt bàsics aquests principis, però són molt, molt, molt importants. Per què? Perquè sense aquests principis no seria possible que avui en dia aquí Catalunya, ni Espanya, ni a la majoria dels països occidentals existigués una diversitat religiosa. ¿Vale? I sí, per què? Perquè no hi hauria llibertat religiosa, com passa a altres països que tenen el que han dit abans, que és el que passa a molts països de l'islam, de països musulmans, que la religió i la política i la vida civil és tot un, i no saben separar què és política de lo que és la religió. Llavors tenen una confusió tal que ens costa entendre'ls. A mi personalment, i ho dic obertament, me costa molt entendre segons quines qüestions que plantegen. Me costa, m'esforço, intento, però me costa, me costa moltíssim. I per tant, per què? Perquè ho tenen tot imbricat. En canvi, en el moment que tu separes poder polític, poder religiós, tot és, com, és molt més fàcil. És molt més fàcil. Això vol dir que una cosa no pot intervenir amb l'altra? Evidentment que no. El que són els poders públics no poden entrar a jutjar, evidentment no poden entrar a jutjar, però sí tenen que regular el factor religiós. Els hi ficaré un exemple de França que fa molta, no gràcia, però França sempre es fica com el país paradigmàtic de la laïcitat. ¿Vale? Va començar amb un laïcisme. Laïcisme vol dir la negació del factor religiós, la negació, no solament ja, sobretot la Iglesia Catòlica en l'any 1905, però sobretot en aquest cas tot el que soni a factor religiós. I ells tenen molt clar la separació. Però se n'estan donant compte que el factor religiós, vulgui o no vulgui, l'estat francès forma part de la societat, li agradi o no li agradi l'estat francès. I per tant, en un moment determinat, els hi ficaré dos exemples, en un moment determinat a França el matrimoni, el sistema matrimonial que existeix és de matrimoni civil obligatori, és a dir, jo en tinc que, si em vull casar, me tinc que casar obligatòriament en forma civil i després jo puc contraure matrimoni amb la forma religiosa que jo vulgui, perquè mai me reconeixeran efectes civils a la forma religiosa que jo he optat, d'acord? Bueno, ja havia una comunitat jueva i els jueus quan se divorcien ho fan a través de l'entrega d'un libelo, d'una carta a l'home a la dona. Això és la seva manera de divorciar-se. Què passa? Que es trobaven a la pràctica a França que se divorciaven i es donava el següent supòsit. L'home no li, se divorciaven civilment, per tant, des del punt de vista civil se podien tornar a casar, no hi havia cap problema. Però si una persona era profundament religiosa i jueva, es trobava que l'home, el marit, no li entregava a la dona aquesta carta o libelo, amb la qual li està impedint que es pogués tornar a casar per la Iglesia jueva. Mentre ell sí que es podia tornar a casar, si volia, perquè era home, per la Iglesia jueva. Què passa? Que com que la laïcitat allí sí que l'entenen d'una manera molt, molt radical i està separadíssim, els jutges no poden entrar a valorar la qüestió religiosa. És una qüestió estrictament religiosa. Però va haver un jutge que va ser molt hàbil i va dir, molt bé, jo no puc entrar a valorar, jo no puc donar la meva opinió, jo no puc, però tinc que trobar una figura en l'àmbit civil perquè jo tinc que donar emparament a aquestes dones jueves, perquè és que si no, aquest home, ell està fent la seva vida, ell
pot casar civilment i des del punt de vista religiós, la dona es pot casar civilment, però la dona no es pot tornar a casar des del punt de vista religiós. I això no és just. Com ho puc solventar? Pues va haver un jutge i després n'hi va haver molts altres que van dir, molt bé, aplicaré el que aquí ha... tenim com a la indemnització per danys i perjudicis, i diu, ho enfocaré com un dany i perjudici, i és veritat, se li estava causant un dany moral a la dona, i li va dir, per cada dia de retard que hi hagués en l'entrega del libelo, del document, vostè pagarà una quantitat. I home, quan a tots ens toquen la butxaca, la carta en seguida va anar a parar en mans de la dona. I per tant, tot es va solventar el problema, perquè vegin d'en quina manera civilina a vegades se té que buscar la manera de dir, jo no puc entrar a valorar, però home, això no és just. Per tant, jo algo tinc que fer des del punt de vista del dret. I després un problema que també s'ha trobat molt a França, el país torna a dir paradigmàtic de la laïcitat i que sempre diu que no, que el tema, que el factor religiós és algo de la intimitat de la persona, i se n'està donant compte que no, és que a la ve tants immigrants musulmans, no s'ha vist, és a dir, s'ha vist amb l'obligació de dialogar amb ells. Per què? Perquè si no, els musulmans se ficaven a resar per les voreres. Sabeu que resen 5 vegades al dia. Se ficaven a resar per les voreres, paraven el tràfic, els llocs on treballaven demanaven un lloc on resar. Tot això es tenia que regular. Es tenia que regular. Llavors, què van fer? Bueno, doncs anar a parlar amb les diferents associacions o comunitats islàmiques. Però l'islam té un problema que no tenen o teníem els catòlics. Els catòlics, quan tu parles amb la Santa Seu, tu parles amb tots els catòlics, punto. Hi ha un interlocutor, els musulmans no. Hi ha molts imams i cada imam pensa el que vol de determinats temes. Claro, això que fa que un govern, qualsevol govern que vulgui parlar amb els islàmics, els hi té que demanar que s'ajuntin perquè solament hi hagi un sol interlocutor, perquè si no és molt problemàtic parlar amb diferents interlocutors. I això és el que a França va costar, però al final sí que ho van aconseguir, eh? Ho van aconseguir, igual que aquí a Espanya. Mireu que quan han parlat dels acords amb les altres confessions, han parlat de la Federació de Confessions Evangèliques. Per què? Perquè n'hi ha multitud de protestants, multituds, estan organitzades en una federació. La comunitat, també en aquest cas, islàmica, perquè també n'hi havia una federació per una banda i una comissió per una altra. Es van tindre que agrupar. I els jueus també parlem de la federació, perquè també hi ha diferents corrents jueves. I per tant se'ls va dir, té que haver un interlocutor, no podem estar negociant amb diferents, és a dir, que si acordem una cosa, que tots estigueu d'acord. Bé, tots aquests principis i tot el que el document, que són els fonaments jurídics d'aquest document, després té, al final, hi ha el que se'n diu, aquests, a l'àmbit pràctic es tenen que materialitzar d'alguna manera. Jo crec que hi ha diferents àmbits molt importants i solament distingiré tres. Un és l'àmbit educatiu, importantíssim, perquè tal com jo formi l'exemple que ha ficat ell abans al començament, l'escola de Londres, que diferent, diferents diversitat, educat amb la diversitat. Per tant, això ja et marca un respecte a la diferència, ja des de petit. Per tant, tot això es té que inculcar molt amb la gent jove, amb la gent molt, molt jove. Primera qüestió, primer àmbit. El segon àmbit, mitjans de comunicació. Els mitjans de comunicació, primer, quan parlen, tindrien que saber de què parlen. Quan parlen de temes religiosos, ho sento, però és que és així. Tindrien que saber de què parlen, com d'altres temes, però com que aquest és el que jo conec una miqueteta, doncs, com a mínim que sàpiguen de què parlen. Perquè a vegades parlen de laïcitat i no saben ni el que diuen, ni el que deixen de dir, ni, o d'altres qüestions, o d'assistència religiosa, etc etc. I després, l'altre àmbit és també el tema de les administracions públiques. El tema de les administracions públiques, vostè sabe molt bé que a través de la Direcció General s'han editat diferents guies de diferents àmbits de l'administració. Són guies molt importants, molt interessants i que van en la línia de respectar totes aquestes qüestions i aquests principis que jo acabo de plasmar aquí, perquè no podia ser d'una altra manera, no podia ser. I sobretot, el que sí que té que tindre molta cura l'administració pública és d'aquelles persones que estan dintre d'edificis que són de titularitat pública de l'administració
i que les persones no poden sortir per exercir un dret fonamental com és el de la llibertat religiosa. D'en quins centres m'estic referint? Presons, evidentment, centres penitenciaris i centres hospitalaris, importantíssims. Què vull dir? Que allí l'assistència religiosa, si algú la demana, de la confessió que sigui, hagi acord o no hagi acord, es té que prestar aquesta assistència religiosa, fonamental. Bé, espero que els hagi aclarit una mica, tots els, si tenien algun dubte o no sobre aquestes qüestions, ho he intentat fer el més senzill possible des del punt de vista jurídic i que sàpiguin que són aquests principis que, a més d'informar el dret eclesiàstic, bueno, doncs són també tot el fonament jurídic del qual partim i jo crec també tota la gestió de la Direcció General, perquè no pot ser una altra via que aquesta. Moltes gràcies per la seva atenció.